Bon dia, què tal? Són les 6:24. He dormit superpoc perquè ahir, entre que vam arribar al pis, vam sopar i tot, es va fer supertard i em vaig dormir a les 12 i poc. Avui a veure si puc fer una mica de migdiada perquè estic morta. Quantes classes portem? Dues que et semblen 40. Jo no sé com funciona el cervell per prendre punts, ara, d'una història, no? D'una classe densa. No els prendrem. El problema és solucions. Estic anant a comprar formatge, perquè avui toca macarrons i no n'hi ha. I vaig a comprar el capritxo de la setmana, que és formatge del bo. Però del bo, eh? A vegades toca gastar una mica més de diners en un bon formatge, que no se n'està. He decidit empobrir-me perquè és bastant boig, però bueno, a por ell. Ja som a casa, ja hem dinat, bueno, ja ho heu vist que he gravat una miqueta. És super d'hora realment avui, perquè hem dinat molt d'hora. Són les 2, així que tinc temps de veure les xiques Gilmore i després endreçaré una mica i avançaré una mica de deures, perquè vull anar a veure una presentació d'un llibre, que suposo que ja aniré sola, però bueno, també he d'aprendre a fer coses sola i no hi ha problema. Total, és per anar allà callada, escolta. I això, com que demà tinc una presentació, que som els primers a exposar, o sigui, soc molt afortunada, doncs me l'he de preparar bé. I res, mireu, que no sé per què no funciona el Zoom, ho he de mirar, però bueno. Comedor, el salón de ciencias, el salón de actos, su número de taquilla, su horario, el mapa. Estic aquí i hem anat a fer la compra ara, però no ho he gravat perquè literalment cada setmana fer la ruta de la compra. I ara m'he fet un iogurt amb plàtan per berenar. Fa molts dies que no menjo gaire fruita. Mentre preparar una presentació que hem de fer demà. Tinc una perfecta perquè era com per començar en grup. I segon, la vaig començar a fer ahir. Sí, ahir. I només em falta acabar la meva part. Llavors estic buscant al Google Académico, però no estic controlant gaires coses que m'estiguin servint. I ja ho aniré trobant, suposo, espero. Vale, soc a Rambla Catalunya perquè al final m'he decidit a venir a la presentació d'un llibre. Vaig a la Central, al carrer Mallorca, si no m'equivoco. Llavors he vingut amb metro fins a Diagonal i no he trobat a ningú que em volgués, no, que em pogués acompanyar, i tothom està superocupat. I a mi m'havia de anar i dic, bueno, així també em va bé per aprendre a fer coses sola, que és important. I tampoc em vull perdre coses com perquè no m'hi pugui acompanyar ningú. El treball que estava fent, l'he acabat? No. Però bueno, he estat fent una part més al metro i quan arribi al vespre ja també ho faré, perquè preferia anar aquí i ja fer-ho a la nit, que s'hi acostumava a fer moltes coses al vespre. Bé, doncs ja he sortit. Per una banda estic super trista perquè a mitja presentació he tret la càmera perquè volia fer un clip i m'he donat que he perdut una peça, o sigui, primer dia que trec la càmera de casa i perdo una peça. Ara no puc connectar el mòbil a la càmera, crec que no ho necessitaré tampoc, però igualment tampoc es poden anar perdent peces el primer dia. En fi, això per una banda. I per l'altra m'ha agradat molt per començar per haver anat sola, perquè al final fa poc que soc aquí i encara doncs depèn com pot fer respecte, però superbé. I per l'altra banda m'ha agradat molt també la presentació. És que m'encanten aquestes coses, aniré més sovint a presentacions perquè em semblen superxules. I ja està, que me'n vaig cap al metro
cap a casa, que aquí una ha de fer el sopar, o si més no col·laborar, i he d'acabar el treball, no ens dona la idea. De cop també he recordat que avui és dilluns i els dilluns es penja podcast, suposadament. Ho estic fent fatal últimament. A veure si aconsegueixo posar-me a to. Però estan sent també uns dies d'aprenentatge. A vegades es toca parlar i a vegades toca escoltar o parar-te i observar. I aquests dies estan sent de molta observació. Per tant, tampoc tinc molta queixa al respecte de la meva vida ni de res. I res. Ja us explicaré demà. No faré spoiler de demà. No faré spoiler. Què tal? Estic cansadíssima. Bueno, cansadíssima no estic. No estic tan cansada. Però és que demà tinc una presentació oral. Us explico que així em queda gravat per sempre. Demà tenim una presentació oral i com he comentat som els primers a exposar, o sigui, no hem vist cap presentació, sabem una mica el que hem de fer, però ho farem com puguem. I no sé, jo sento que no vaig com... O sigui, que el que ja sabem ho sé, però és que és tan fàcil que sento que no ho puc estar fent bé. Hola, ja soc a casa, avui no he servat res de classe perquè a primera hora hem estat fent exercicis i hem estat ocupats bàsicament i no he tret la càmera. I llavors jo tenia una presentació oral, bueno, la d'ahir, que ens han dit que superbé, així que estic molt contenta de que hagi anat bé. Ens han deixat evidentment algunes cosetes, però crec que és evident, era la primera presentació de la uni i a més la primera presentació de totes. O sigui que suposo que això es tindrà en compte, que no teníem cap referent ni res. I ara m'anava a informar, encara que crec que potser em posaré a YouTube, però bueno, d'aquesta persona. I és que els meus deures per aquesta setmana, per dijous, són informar-me sobre aquesta senyora. Perquè sempre hi tinc l'entrevista i farem de Kim Kardashians perquè ens entrevisti. Alte tú. No me acercaré a esas quejosas aves. ¿Por qué? Odio los cisnes. Es un botón. Hola, estic aquí, que ja he rentat ara els plats i he estat editant un vídeo que he penjat tant als Reels com al TikTok. Ho faig encara amb el CapCut, no ho sé, perquè a mi encara no em fa pagar les coses, hi ha gent que sí, a mi no, per fortuna meva, la veritat. I la veritat és que m'agrada bastant com ha quedat. Això és la meva jaqueta, que l'he de guardar en algun moment, però bueno, estic encara mirant Gilmore Girls, li he robat la tassa a la Júlia, perquè és xula, és xulíssima, és del Tiger i costa 6 euros. Allà tinc la meva to-do list. I res, això, mireu com ha quedat, que xulo. Ai, que no sé, sempre estic amb els AirPods. Bé, ho tindreu a l'Instagram i al TikTok, clar, evidentment. Chicos, ¿habéis visto a Ronnie? Sí, creo que se ha ido por ahí. Gracias. ¿Otra historia? A mí todavía no se me ha pasado el disgusto de que la niña dejara el ballet. Llegan a sus horas. Ja tinc el podcast penjat a YouTube i segueixo aquí. El bici és heavy, o sigui, mireu això. Capítol 7, i avui anava pel 3. Enganxadíssima, però molt contenta. He tardat tantes hores a fer una merda de deures. En fi, coses que passen, suposo. Res, demà, més feina, perquè avui no... No, sí, o sigui, no he fet prou. Només he fet deures i d'abans de feina, que en tinc molta, i no estic fent absolutament res. Pum! Bueno, una mica la meva cara, els meus cabells tot, i que el fogo fa tonteries. Esteu veient? Bueno, és igual.
El cas és que me'n vaig a mirar que el Marguel són les 11 fins que m'adormi. He estat... bueno, hem sopat, he de fer el sopar i ara ja, doncs, això. A mirar que el Marguel fins que m'adormi. Espero no sigui gaire tard i ja està. Estic molt viciada. No passa res. Lámpara de colores. Nadie necesita una lámpara así si no toma drogas. Por todos los santos. Hello, ja hem sortit de classe. Avui tenim un cumple, així que ara anem a buscar el regal. Què és, Amèlia? Ho puc dir? Sí, clar. Un ram de flors. Oh, que maco! Sí. Per què? I després anem a dinar a casa de la nostra amiga Paula. Sí, és que veig una càmera... Et vols fer promoció? Sí, avui, cada dimecres, secció El Flaix Matí, 9:25. Ja tenim nom. Ah, no us sí? la direm, us ho direm dimecres Ai. que ve, escolteu-vos-ho. 9:25. Apa, Quins nervis. petons. Ho faràs... Ho trobo molt maco. Hem anat fins a Navas a buscar el ram, però ja el tenim. T'has ensenyat el ram? Sí, és maquíssim. Ens encanta. A més, l'Amèlia m'ha fet una foto tan mona, l'ha pres tant per l'Insta. Mira, que mono. És l'únic cop que tenim un ram tan gran a les mans. Jo també, primer. No, últim no. Últim no. Últim no, primer sí. És com un bebè. Mira-la que mona amb el ram. Poseu-vos guapos. Bon dia, què tal? Són 2:09. Avui entro més tard i com que només queda la Júlia al pis i està com dues habitacions, bueno, dues no, hi ha una habitació del mig, no crec que em senti i en principi s'ha de llevar d'aquí poc, per tant puc parlar en alt. Normalment no puc parlar mai en alt per aquest motiu, perquè hi ha gent i no és plan de poder-me parlar en alt, i menys quan torna a la seva habitació, perquè és un pis que té les parets que semblen de paper i se sent. Llavors, bueno, no vull despertar ningú més a més, perquè són dies que em llevo molt d'hores, a vegades no són ni a les 7, però bueno, avui sí que puc. Em vaig a vestir, és un dia així una mica movidito, tinc diverses coses a fer i és mosat una mica ja. M'hauria espavilat perquè en res he de sortir de casa, però bueno, em posé aquests pantalons del Zara que m'encanten, que són com així una mica de tiro bajo. Em costa molt trobar-ne, sento que tots els pantalons que es fan últimament són com superalts i això no m'agrada gens, perquè no em queden gens bé, o sigui, no m'afavoreixen en absolut i em costa bastant trobar pantalons que no siguin molt alts. Són menys 20 gairebé, menys 20, crec que no està ben dit, no? Deu ser 3/4 menys 5 de 9. Això es m'està complicant. Jo és que això d'haver-me de planxar el cabell cada dia, últimament ho estic portant fatal, I a mi intento fer una mica el clean look, ara que m'agrada com em queda i he aconseguit trobar com que em quedi bé, però tampoc és plan, perquè clar, porto uns dies que estic molt bé, o sigui, estic molt bé. M'estan passant coses bones a la meva vida, però que a la vegada sento que no les estic com gaudint prou. Saps? O sigui, no estic com sentint que siguin tan bones les coses, encara que si m'ho miro en perspectiva ho són molt, perquè m'estan passant com bastantes coses que fa molt de temps m'hagués agradat que em passessin i que portava esperant molt de temps, però últimament no sé, no les sento tan bones, saps? No ho sé, en fi. També suposo que tot són setmanes, no vull dir etapes, perquè crec que això no és una etapa, simplement són aquests dies i segur que té alguna resposta, com per exemple les hormones o el que sigui, però també és veritat que com que no estic tenint cap rutina d'estudi, perquè sí que és cert que la uni és com un altre rotllo, no és com el vaig i que m'havia de seure pràcticament cada tarda, doncs també m'està costant molt, saps? Perquè a més la meva hora d'estudi són les 6, les 7, i és una hora que ara mateix doncs, és quan es fan les coses que m'interessen, xerrades, i també i llavors també és com l'hora de dutxar perquè hem de fer el sopar, tal qual, una mica de drama, una mica rotllo, i que a més la meva concentració està sota terra. Suposo que podria ser pitjor. Bueno, avui la veritat és que no us ha agradat absolutament res, tia sola. Som a H&M Home,
que no sabia ni que existia, Potser anem, Pau. perquè avui l'Arnau s'ha quedat a dinar d'Ocupa al pis i Quin problema hi ha? no cap, Ah, perfecte. era un dato. I ara estem esperant en Pol i a la Jana per donar el vol pel centre, perquè no som gaire creatius i no sabíem on anar. Llavors, bueno, avui tirarem de centre i ja buscarem un pla per un altre dia. I doncs, mira, coses per Ens hem quedat sense l'habitació. museu, perquè preteníem anar a un museu. És culpa de l'Arnau, Culpa Per què? meva? Culpa meva? perquè s'ha partit a les 7 i tu a les 7 ja marxes. No, però perdona, vosaltres. No. Tienes que buscar una vegada en Tarragona, no puedes gravar. Creieu que farà bona olor per 3,99? L'obro. Wild Meadow. Fa com un olor com a net, però M'agrada no, més l'altre. una oloret molt forta. No acaba no sent ni oloret. Aquest senyor d'allí és el fan número 1 d'aquesta càmera. O sigui, tinc uns clips d'ell jugant que li encanta. Soc a la Muji, me l'han donat els meus amics i fan 20% de descompte, així que... Ui! Em compraré 2 bolis i una llibreta, que em sortirà tot bastant barat, jo crec, perquè la llibreta és la més barata i els bolis no són tan cars. I escriuen molt bé, m'agrada molt com escriuen els bolis de la Muji. I aquests dies veia l'Elisint de la meva classe a escriure amb això, que m'encanta perquè parlo com si l'haguéssiu de conèixer, però bueno, ja la coneixereu. I el veig tot el dia amb aquests bolis i jo també. També, i són els meus amics aquests. Sí, què estan fent? És que tinc nens petits, jo d'amics. Seria tan feliç. Però què esteu fent? Prova-ho. És com una puta abraçada, t'ho juro. És el millor que et passarà. És el millor que et passarà.